Ara estic pel final de la primera trialera dalt de tot. Vaya matada, tio. Però bueno, ara la condició no és baixar ara ja. Ara la meva intenció és, em sembla que seguir pujant de l'última trialera, que és aquesta, la primera que fem. Vam veure una enllaçada que és a la sortida, amb una sortida de pedres. No sé si ara t'ho veuré. Bueno. I quina cosa més maca. Espera. Que pujo aquí dalt. Aquí ja està. Te recordes aquesta trialera d'aquí que van dir? O trialera o el que és? Estic per netejar una miqueta les pedres. I possiblement tirem una, a veure què hi ha. Ara ja estic aquí dalt i pel que me queda me ficaré a pujar una miqueta més, no em molesta. I a veure què trobo, tio, perquè si segueixo el camí ja se'n tira cap a l'altra muntanya ja. I aquest no té pinta que vagi cap a l'altra muntanya, té pinta que quedi més amunt, una miqueta com més amunt. I això ho vull descobrir. Ens veiem. Aquesta seria l'entrada. Comencem a baixar. Porto la mano a veure un guany. He entrat massa fort. Que anem amb compte que hi ha alguna pedra que té així amagades. Aquí tenim una variant. Ja ho dic, que rotllo rotorua, tio, amb les posos que hi ha. Està bastant guapa, tio. A mi m'ha agradat. I ja que estic, seguirem baixant per aquí ara. Está guapo, tío, está guapo.
Iau! Está bastante guapo, tío. Está bastante guapo. Venga, me voy a tirar la mula, ¿eh? Les cabres estan bastant a prop. Oh! Cabró! I aquesta rameta quasi em fa que me'n vagi de boca. Cabrona! Amunt! Amunt! Està bastant xupi. Merda! M'he passat. I pensava que seria una senda guapa, tio. Arribo. Hòstia, aquest camí no sé quin és. No me sona. Molt. Bé, seguiré camí avall. Ep, aquí segueix la senda. Aquí segueix una senda, també. Per aquí, això.
Ahà! Veus? Això és el camí de la Coma. Com allà? Clar, això és un cruç de GRs. Uli! Pues no, ràdio. Toca tirar amunt. 2000 anys més tard. Me cago amb el camí de la Coma, tio. És mortal. 346 minutos más tarde. Cagut Déu, si no passo, quasi. Tinc que... A la pròxima em parlo per la dreta. Ai, per l'esquerra. Cagut Déu, que si em deixo espades d'aquí. Ui, va! Ves? M'he deixat un peu, tio. Aquest tros és Rock Garden, tio. Uah! Uah, que intens ha sigut això, tio. Com un no res. Un Déu, encara em mataré. Sembla que li he fotut castanya al camp. No, encara aguanta. No foto rumba dels collons! I ara per aquí on vaig anar? Ja ni me'n recordo. Bastant bèstia. Que merda, rames, tio. Bueno, rames. Arbres, però sense rames estaria més tranquil. Puta! Estic quedant amb espada a la terra, tio. Bueno, ja m'he aclarit per avui, tio. Em sembla que ja he fet una miqueta de trote, ja. No res, per treure pel mono de l'enduro, tio. Una miqueta de rutilla, no va malament. Bueno, fins a la pròxima, tio.